La idea del Tribunal Popular no és gens nova, l'hem llegida segurament en octavetes des de fa dotzenes d'anys, evocant la idea de que el poble tindria en un moment històric sublim l'oportunitat de juzgar els seus criminals, els criminals de la societat, els seus explotadors, els seus expoliadors. Per tant, aquesta idea no té un padrinatge concret, sinó que ve del llinatge del propagandisme revolucionari militant a tot arreu, diria jo. Vull fer una menció específica del que significa Tribunal Popular en relació a justícia sumària, que alguna vegada s'havia dit i que segurament en documentals i reportatges i filmografia ho hem vist, no? Allò que en un moment donat tota la societat té completament d'acord qui és el dolent, va i el mata fent un vistiplau unitari, consensuat, diríem, de que ell és el dolent i no mereix viure. Res més lluny que aquesta imatge i aquesta idea. Un tribunal popular seria o hauria de ser una idea molt ferma i basada en el dret. No diré l'estat de dret perquè és una denominació molt complexa i molt equívoca, però sí en el dret. Que el dret que tenim en aquesta societat de dret, entre cometes, és molt com dir-ho, molt traïdor, molt feixuc, molt equívoc i no té res a veure amb la justícia. Una cosa és el dret i una altra cosa és la justícia. Tenim una administració del que s'anomena justícia, però en la pràctica, com ho venim comprovant una i centenars de vegades, doncs més aviat els corruptes surten confirmats i reafirmats i les persones que intenten fer alguna cosa, no és per penjar medalles a ningú, doncs aquells són els recriminats i els exclosos, com li ha passat a un jutge prou conegut que li han fet campanya al seu favor, a pesar de tot el criticable que és aquest home. Em refereixo a Garzón. Després tenim dues coses, una idea històrica que sembla legítima per part dels moviments socials i populars d'impartir la justícia directament, i per una altra banda tenim una estructura judicial, la judicatura, que no ens serveix. No ens serveix no perquè ho diguem uns quants, sinó perquè ho venen demostrant i perquè el propi corpus jurídic, és a dir, els 3.000 jutges llargs, també tenen les seves picabaralles i finalment s'estan recriminant els uns i els altres per una aplicació, una mala aplicació que fan del sistema judicial. No oblidem en cap moment que un jutge de carrera és una persona que fa és un lector, és una persona que fa una lectura d'uns codis preestablerts. Per tant, el concepte de justícia comença a anar malament pel mateix concepte de codi jurídic, no? Llevat d'unes quantes vegades, excepcionalment, que hi ha jurisprudència i que es fan noves lleis, aquestes lectures acostumen a ser no ja mecàniques, sinó equívoques i a més diferents. És a dir, amb la mateixa llei es pot juzgar de maneres diferents el mateix acte. Amb un se'l pot exculpar i amb un altre se'l pot culpar. La proposta del Tribunal Popular amb gent del poble, que en principi no és jurista, estaria condemnada totalment a la seva desaprovació i a tenir una avaluació 1 en aquest full d'avaluacions que us han passat. I estaré completament d'acord en que tingui una baixa avaluació. Però per què és interessant la idea? És interessant la idea perquè des de la perspectiva propagandística i des de la perspectiva, il·lusionista de que la justícia és possible, per molt demorada que sigui aquesta justícia. Possiblement cap dels presents juzgarem mai a ningú o participarem en un escenari d'un judici real amb tota una colla de gent que ens ve fent mal i que a més la seva vocació és continuar fent-nos mal. El problema no és el sistema en abstracte, el problema sempre és la gent. Darrere d'una conducta hi ha una persona que actua, o sigui, darrere d'una actitud, d'una opinió, d'una postura, d'una intervenció, d'una inversió, d'un negoci, d'un crim balat o no balat, sempre hi ha algú, sempre hi ha un actor o molts actors. Quan hi ha un holding o hi ha un trust o hi ha una empresa, sempre hi ha una escala jeràrquica i una sèrie de persones amb una sèrie de responsabilitats.
perquè són figures legals, són persones que el sistema judicial actual no els perseguirà, però tots nosaltres sabem que gràcies a cobrar aquests grans sous, parlem de pensions de 20 milions d'euros o de 10 milions, o barbaritats de diners, ho han aconseguit perquè per desnonaments i molta altra gent que no cobra, que ha perdut els seus treballs o que, en definitiva, tota la complicitat que ha tingut el sistema bancari en aquesta crisi. Per tant, hi té que haver algun estri, alguna gent, algun grup de treball que faci recerca. És a dir, no es pot improvisar un tribunal popular, nosaltres serem els que ens dedicarem a juzgar, però us recordo que la idea de tribunal no vol dir que necessàriament sigui jurídic. De fet, hi ha un referent, que és el Tribunal Russell, que alguns d'aquí hi hem coincidit, i que en principi no té cap poder vinculant, com sabem. I el lloc dels acusats, els últims van ser els criminals contra Palestina, doncs tenien espais buits, és a dir, el lloc de l'acusat, a l'acusat se'l pot acusar in absentia, que a més algú existeix com a figura en la judicatura oficial, i això té un gran ressò mediàtic, té una gran importància. Les dues propostes són més de caire, diguem, propagandístic, sensibilitzador, mediàtic, com he dit, i també amb un treball real, no? D'anar fent guardiola, per dir-ho així, d'anar fent expedient, d'anar fent documentació.